Estratègies per a la prevenció, detecció i intervenció en casos de suïcidi. Estem en l'hotel RH Bairén, en l'espai de la platja de Gandia, perquè arriba el temps de magazine així a Telesafor. Gràcies per acompanyar-nos. Parlem del suïcidi, perquè en la ciutat de Gandia, tota una experta en aquesta matèria que continua formant-se i compartint els seus coneixements ha estat així a Gandia per impartir unes jornades que s'han organitzat des del Departament de Polítiques Saludables i Sanitat de l'Ajuntament de Gandia per a formar a diferents perfils professionals que treballen de forma directa o indirecta amb casos de suïcidi. Sabien que estem parlant d'una problemàtica social greu reconeguda per l'Organització Mundial de la Salut. La persona que se suïcida o intenta suïcidar-se no busca realment la mort. El que busca és deixar de patir. Doncs bé, hi ha recursos per ajudar a aquestes persones per a deixar de patir, que és l'objectiu que busquen. Per part de professionals, d'amistats, de familiars. Així és que nosaltres hem quedat amb la persona encarregada d'oferir aquestes jornades de prevenció, detecció, intervenció davant del suïcidi. Ella és Dolors López. Vaig a llegir perquè ella és una veu experta, vicepresidenta del Consell de l'Audiovisual de la Comunitat Valenciana, assessora de formació en prevenció de suïcidis de la Conselleria d'Educació i representa a la Conselleria en el Pla de Salut Mental de la Generalitat Valenciana. A més, és escriptora. Anem a veure i escoltar i prendre bona nota d'esta entrevista que hem mantingut amb Dolors López sobre la intervenció, la prevenció, la detecció de casos de suïcidi. Prevenció, detecció, intervenció davant casos de suïcidi. Anem a parlar d'aquesta qüestió i comentem, hem quedat amb les persones responsables de que s'hagin dut a terme aquestes dues jornades així en la ciutat de Gandia per a formar a diferents grups de professionals. Bé, bueno, ens acompanya com a regidora de l'àrea organitzadora de Sanitat i Polítiques Saludables, Ledovina Gil. Bona vesprada. Bona vesprada. I la persona encarregada, tota una experta en treballar en aquesta prevenció, detecció, intervenció en suïcidi, Dolors López. Dolors, bona vesprada. Bona vesprada, gràcies. Bueno, la primera pregunta per a vostè, Dolors. Com han anat les jornades realitzades així a Gandia? Quin balanç ens faria en quant a l'interès, la participació que ha suscitat? Ha sigut increïble. Puc dir que des del primer dia m'estaven preguntant ja com intervenien. Jo us deia, anem a primer a fer els passos, però això el que significa és que les persones estaven sensibilitzades i tenien realment moltes ganes de contestar a les preguntes que una vegada davant d'aquestes situacions no saben què fer, no? I ha hagut també una sinergia que s'ha produït entre els distintos col·lectius que estan allí perquè realment treballen, al millor, a la mateixa persona des d'àmbits diferents. I en aquests moments tan durs, poder treballar conjuntament, tindre el mateix codi i, a més, poder parlar de com intervindre és importantíssim. Jo crec que ha sigut molt positiu. Ara aprofundirem perquè, afortunadament, hi ha molts recursos per a treballar en aquests àmbits de cara als casos de suïcidi o els intents de suïcidi. Però abans, com a regidora responsable de l'àrea organitzadora, Ledovina, està parlant d'una qüestió que és una, dit per l'Organització Mundial de la Salut, una problemàtica social prioritària en la qual s'ha de treballar des del primer moment per allò de la prevenció i calia preparar aquests diferents perfils, no?, de professionals. Efectivament, sabeu que pues, a la Comunitat Valenciana pues, cada dia es suïcida una persona, un tema preocupant, no?, que ens ha de preocupar. I com tu molt bé dius, el que és la Organització Mundial de la Salut parla de que hem de treballar, sobretot hem de formar aquells, en aquest cas, aquelles persones que estan directament i que estan treballant i que poden treballar per haver previndre i per ajudar aquelles persones en vulnerabilitat, que estem parlant d'aquestes persones que en un moment determinat decideixen prendre una decisió i per tant hem de buscar formar aquestes persones perquè puguen detectar i ajudar aquestes persones més vulnerables a poder evitar el que seria suïcidi. Perquè s'ha de deixar ben clar que són diferents grups de professionals als quals s'han adreçat este curs i tots ells que poden reaccionar de manera directa, no? Perquè poden tratar amb aquestes persones
que poden tindre aquest intent de suïcidi. Efectivament, la idea era formar professional que després ells també puguen expandir aquesta formació que tenen i puguen assessorar i col·laborar en aquests diferents col·lectius. Estem parlant des de professional de la Seguretat Ciutadana, policies nacionals, locals, bombers, el que seria després tècnics, en aquest cas de benestar social, el tema de també psicòlegs, professors també, el que seria, o sigui, totes aquelles persones que d'alguna manera tenen una relació tant a nivell escolar com a nivell de persones en tots els àmbits. És una formació per a tècnics perquè la idea és pues, continuar aquesta formació treballant des d'altres àmbits i treballant des de l'Ajuntament pues, en constituir aquesta mesa de prevenció del suïcidi, que aquest dia encara no la tenim, però que estem treballant per a poder-la portar endavant com passa al municipi de València. Podríem dir que aquestes jornades ha sigut un primer pas d'un camí que encara està per recórrer així en Gandia. Efectivament, és un primer pas important, importantíssim, perquè com deia en aquest cas Dolors, la importància de que la gent que ha vingut, la gent molt implicada, i per tant nosaltres hem d'avançar en donant eines i recursos a la ciutadania per a poder treballar en la prevenció del suïcidi. Dolors, continua sent un tema tabú parlar de suïcidi? Absolutament. És assombrós com els professionals de la comunicació continuen sentint com una obligació no parlar, no informar del suïcidi. I el fet de no parlar del suïcidi no ha fet que disminuïren els suïcidis, al contrari, augmentar d'una manera vertiginosa. Hi ha que parlar, però hi ha que parlar bé del suïcidi. El tabú és tan fort que a totes les persones que envolten a un suïcida li diuen no parles del suïcidi, no digues que ha sigut un suïcidi, digues que ha sigut un accident. I esta és la consigna. És una societat que encara no s'atreveix. Estem obrint, estem començant a parlar, però ara fa falta començar a parlar bé, parlar en rigor i després continuarem en la formació, que és un pilar fonamental, que és el que estem fent, perquè no podem esperar davant de la situació que estem tenint. Hi ha que actuar. I la gent necessita eines per a poder, com deia la regidora, per a poder enfrontar-se a algo que és vital i que ens pot passar a qualsevol, perquè no hi ha un perfil de persona suïcida, perquè ens pot passar a qualsevol. I això és algo que tenim que començar a creure, perquè és un problema social que passa en totes les classes, en tots els països, en totes les religions, totes les cultures i en totes les edats. Ens pot passar a qualsevol. Vostè ho acaba de dir, parlar bé, parlar amb rigor, i de fet ja vostè té dos guies treballades, una que fa referent sobre el tema del tractament que fem els mitjans de comunicació, com parlar bé per aconseguir no provocar l'objectiu contrari, no? I també una guia per allò de com tractar aquest assumpte del suïcidi en l'àmbit escolar. I també, a banda d'aquestes guies, tinc a les mans el llibre Te nombro, la sisena edició ja d'aquest llibre publicat a finals del mes de l'any del 2018 de Dolors López. Seguim parlant d'esta qüestió. Amb el seu permís, Ludovina, ens quedem amb Dolors per aprofundir en esta qüestió tan interessant per a deixar que siga, no? Ja un tema tabú, i seguirem parlant d'aquestes qüestions. Perfecte, esperem poder continuar en aquest programa que tant millorarà en aquest cas la qualitat de vida dels nostres ciutadans. Perfecte, així és que amb este llibre Les mans te nombro seguim parlant del suïcidi amb Dolors López. Continuem parlant del treball important per a primer parlar del suïcidi, perquè deixi de ser un tema tabú. Comentàvem que exactament, Dolors, l'Organització Mundial de la Salut identifica el suïcidi i els seus intents com un dels problemes més greus de salut pública, i per aquest motiu, no?, és important, fonamental treballar-ho de manera prioritària, no? Absolutament urgent i fonamental. Són més de 800.000 persones a l'any que se maten en el món. La xifra és una xifra que podem anomenar pandèmica. La brutalitat de les xifres és tan rotunda que o encetem en serietat i en tots els fronts que devem d'encetar-ho, o realment això se mos està anant de les mans. En 2030 serà un any en el que el primer problema de salut serà la salut mental. Això està ahí.
I el fet que no es treballi com s'hauria de treballar és per allò de ser un tema tabú que també afecta un poc al treball institucional, podríem dir-ho d'alguna manera. Evidentment. Quan és un tabú estem parlant de que és algo social que afecta culturalment a aquest lloc, però és que en aquest cas el tabú és intercultural, són totes les cultures. Aleshores és un problema social transversal a totes les persones. I a més, i vull recalcar-ho, és un problema que se pot previndre. I això és el que no s'ha fet. Per què no s'ha fet? Perquè era un tabú. El fet de callar ha fet que no se posaren en marxa una sèrie d'eines, de ferramentes, de plans per a poder evitar-ho. De fet, en tots els països que ha hagut alguna acció planificada ha tingut una resposta d'una baixada important en la tasa de suïcidis. Aleshores, la OMS és molt clara. L'Organització Mundial de la Salut diu, un, que se pot previndre el suïcidi, que hem de fer-ho partint d'un plans nacionals que tenim a més que incrementar l'eficàcia de la xarxa de salut mental i la formació dels professionals. Demana també la OMS la implicació dels mitjans de comunicació, perquè sense la possibilitat de contar al món el que està passant, no hi ha manera d'eliminar el tabú. Diuen que un periòdic, que una tele, és la societat parlant-se a si mateixa. I la societat a si mateixa no s'ha parlat del suïcidi. En aquest moment està començant. De fet, va a tindre lloc una cosa que hem demanat molt reiteradament, i és l'aparició d'un número de 3 dígits, una xifra, que és el 024, ja està en el BOE publicada, i que significa que és un telèfon d'atenció de 24 hores arreu de tot l'any, i que el fet de que estiga publicat en el BOE indica clarament que s'han fet càrrec en Espanya de que és un problema social. Igual que va ser en el seu dia l'aparició del telèfon de 3 xifres contra la violència de gènere. Aquesta és la fita que marca un problema social, quan un número d'aquestes característiques apareix. Perquè si el suïcidi es pot previndre, perquè el que se suïcida no vol morir, sinó deixar de patir, tenim l'obligació d'aconseguir que se previnga. Per això, la formació, els plans, els mitjans de comunicació i la implicació personal. Clar, perquè si el que passa per el cap de la persona que es planteja el suïcidi no és la mort en si, sinó acabar amb el problema, si utilitzem aquests recursos per a posar fi al problema, s'acaba aquesta conducta suïcida. Efectivament. Quan la persona té la possibilitat d'eixir d'aquesta visió de túnel que anomenem que li porta el suïcidi, en primer en ideació, després en planificació i per últim en tentativa, si aconseguim ajudar-lo per a que aquesta angoixa rebaixi les causes que li arriben a angoixar d'aquesta manera, no voldrà morir, perquè això és la causa de que vulgui morir. Però, Dolors, no estem parlant d'un treball fàcil, perquè la conducta suïcida és una qüestió complexa, en el sentit que són molts factors de diferents procedències, podem dir, biològics, mediambientals, psicològics, genètics, que porten a aquesta conducta suïcida. Són molts fronts a treballar. És que el suïcidi és un fenomen multicausal. És pràcticament insignificant el número de suïcidis que tenen una sola causa, no el trobem. O el que vegem per ahí són esdeveniments desencadenats que pensem que són la causa del suïcidi. I no és cert, quasi mai un esdeveniment és la causa d'un suïcidi. Darrere hi ha el que anomenem factors de risc. Aquests factors de risc que l'alumnat que ha estat per ací les dues jornades sap perfectament al que es referim, tenen que veure, com bé dia vostè, primer, en lo individual, en qui és cada un, en l'autoexigència, la capacitat que té d'afrontar situacions difícils, la facilitat o no de demanar ajuda, que això és un factor important, la possibilitat de tindre un entorn que el sujete, una xarxa
que l'aguante quan li fallen les forces, que a tots ens fallen en un moment o altre. Això és important. Ese entorn social, esa xarxa, ese entorn natural, la família, el tipus de família que té, les condicions personals, que se poden moltes treballar, totes les capacitats de comunicació, d'afrontament de problemes, de demanda d'ajuda quan és necessària, això es pot treballar. I això fa que tingues més possibilitats en un moment d'un esdeveniment molt estressant o de tragèdia per a que tu pugues en les teues ferramentes tirar endavant. Tal vegada, esa presència dels factors diferents fa el que la forma de gestionar els problemes de cadascú és molt personal, que moltes persones no entenguen com pot arribar al suïcidi alguna altra persona i depèn d'aquesta varietat de factors. És que, primer, hi ha molts mitos, degut a que és un tabú, no se coneix, i hi ha molts mitos al voltant del que és el suïcidi, el que significa el comportament suïcidi. Sabem que és multicausal, que hi ha moltes causes, no? que se sumen perquè una sola no és suficient. Li tenim que afegir les creències falses al voltant d'això, com a que les persones no podem ajudar si no són professionals, i no és cert. Qualsevol persona pot ajudar a una altra, o que les persones que se suïciden són totes malalts mentals, i no és cert, perquè ja la majoria dels suïcidis tenen darrere un trastorn mental, però no necessàriament és l'origen, perquè podem parlar de trastorns mentals greus, que això sí, són els de personalitat, que és deïcida, però els trastorns mentals que esdevenen per les situacions que van vivint les persones, per exemple, la violència de gènere, crea en les dones un estat, un trastorn o d'ansietat o de depressió, etc. I després, les autòpsies psicològiques han anat desvelant que darrere de molts suïcidis de dones que diuen tenia una depressió, tenia un trastorn d'ansietat, etc., el que hi havia era un cas de violència de gènere. Aleshores, últimament s'havia vist un trastorn de personalitat o de salut mental, però que era originat per una situació. La societat és que crea uns malestars que després no resol i acaben moltes vegades en trastorns mentals. Per això és positiu parlar dels problemes per a que no s'agreugen. Estem en la recta final d'esta xerrada, Dolors, molt, molt interessant. Podem parlar d'un perfil de persones que acaben en el suïcidi o tenen aquesta conducta suïcida? No, ens pot passar a qualsevol. No hi ha un perfil de persona suïcida, i això és claríssimament dit i rotundament expressat per l'OMS. No hi ha un perfil de la persona suïcida. Hi ha una sèrie de factors que s'unixen en un moment determinat en una situació personal de les persones concretes que fan que entren en conducta suïcida. Conducta suïcida porta moments diferents, la ideació, la planificació, la tentativa. És a dir, conducta suïcida no és suïcidi. Suïcidi realment és el que acaba en mort. Però és que realment no hi ha una persona, un perfil que diguem este és una persona que pot. Hi ha grups vulnerables, però no un perfil. El primer grup vulnerable són les persones que ja han fet una tentativa. Els joves són un altre grup vulnerable. Les persones que hem sobrevivit, malauradament, a un suïcidi, els supervivents, com jo, som un altre grup vulnerable. És de trastorn mental també. La gent que entra en presó també és un grup vulnerable. És a dir, grups vulnerables són aquells grups que tenen unes condicions que agreugen sempre qualsevol cosa que passi, però no és un perfil suïcida. Com estava jo este llibre, Te nombro, primera edició en desembre del 2018, 6 edicions ja, ni més ni menys. ¿Cómo sobrellevar la muerte de un ser querido? ¿Cómo continuar con la vida? ¿Era de obligada escritura para usted este libro? Este libro va a ser una decisión, no una necesidad.
va ser una decisió que jo vaig prendre quan vaig trobar les paraules per escriure'l, no? Per a, en primer lloc, fer un homenatge a la vida de la meva filla, per una altra part, per acompanyar els pares que estaven vivint aquest procés i també per aconseguir visibilitzar el suïcidi. Visibilitzar i començar a anomenar-lo. Este llibre va començar per una sèrie d'entrevistes abans de la presentació en les que jo vaig dir la meva filla s'ha suïcidat. No? I el primer objectiu era aconseguir parlar, trencar el tabú. I la veritat és que la gent me comenta que a través de la comunicació de sentiments, de les emocions, se troben acompanyats perquè és una novel·la, se pot llegir perfectament. Diguem que l'arquitectura és una novel·la que inclou una sèrie de textos que jo vaig escriure al llarg del procés del dol. I això va ser la decisió, fer que se visibilitzara per a començar a previndre. Vostè és vicepresidenta del Consell de l'Audiovisual de la Comunitat Valenciana, assessora de formació en prevenció de suïcidis de la Conselleria d'Educació, representa a la Conselleria d'Educació en el Pla de Salut Mental de la Generalitat Valenciana, també forma part de la Comissió de Seguiment del Pla de Prevenció de Suïcidi de la Conselleria de Sanitat de la Comunitat Valenciana, de la Mesa de Prevenció de Suïcidis de l'Ajuntament de València. I ahir voldria, ens comentava abans la regidora de Sanitat, Lidovina Gil, en Gandia, la idea, no?, de formalitzar, d'instaurar una mesa de prevenció de suïcidis en Gandia. És important la presència d'aquesta mesa? Fonamental. Jo els anime, els cuidaré, els recolzaré el que necessiten perquè és fonamental. Primer és una visibilitat a tota la població de ciutadania, això està corrent, això ens està passant i així està el vostre ajuntament, que som tots, posant dalt de la taula el que està corrent. Anem a veure com intentem parar això. És fonamental. Vostè sap molt bé com treballar i estar davant de les administracions públiques. De fet, en la sisena edició d'este llibre seu, Te nombro, diu: el passat 9 d'octubre de 2021, Pedro Sánchez, president del gobierno, y la ministra de Sanidad, Carolina Daría, contaron con usted para comunicar una dotación de 100 millones de euros para la prevención y tratamiento de enfermedades mentales. Se siente escoltada per l'administració? Totalment. Totalment. L'administració, puc dir que a tots els nivells és sensible. Ara falta la ciutadania, falten els col·lectius professionals. L'administració està sent conscient perquè coneix les xifres i perquè és la seva ciutadania la que s'està matant. Se n'adonen del que està ocorrent i estan fent un intent, i puc dir en tota la claretat, un intent molt important. S'estan deixant la pell per aconseguir-ho. Ara, el suïcidi està ocupant totes les etapes de la història de la humanitat. Aleshores, hem de conscienciar-nos que no anem a parar-lo d'un dia per a l'altre, però sí que sabem que quan se posen en marxa plans i comencem a treballar, se rebaixa la tasa. La esperança és grandíssima i sabem que se pot previndre. El que no podem fer és no fer-ho. Ah, sí. Ja per últim, hem fet referència al principi allò dels mitjans de comunicació, de parlar bé, de parlar amb rigorositat, no?, sobre aquest assumpte per a no aconseguir l'efecte contrari. I també, ja que parlem de previndre, què millor que parlar-ho en aquestes generacions, joves generacions, com és en l'àmbit escolar. I vostè té una guia molt concretada per a aquest treball en l'aula, que també és fonamental per anar un poc, podríem dir, a l'origen, no?, per evitar des de l'origen aquestes possibles conductes suïcidis. Sí, i sobretot quan ocorreix. Això és el moment de després. És a dir, en tot l'àmbit educatiu s'està vivint, i a mi m'arriba contínuament, i tots ho sabem, que està arribant i que s'està incrementant entre els adolescents les tentatives i els suïcidis. Aleshores, això hi ha que tractar-ho en els centres educatius, perquè el que no se pot és ignorar. I el que no podem, davant dels alumnes i les alumnes, fer com que no passa res. La guia aquesta que vostè començava se planteja en tres suposats. El primer és quan en la comunitat educativa mor per suïcidi algun familiar, un pare, un germà, una mare,
de algú, pot ser un professor o d'una alumna o alumna. El segon suposat és quan dins de la comunitat educativa una persona fa una tentativa de suïcidi. I el tercer és quan se suïcida una persona de la comunitat educativa, siga professor, alumne o el que siga. Què fer? Hi ha un protocol que tenim des de la conselleria, però a més hi ha una formació al professorat de com previndre-ho, com identificar que està en marxa ja 3 anys i que jo estic molt contenta perquè és un treball molt gran que estem fent. I des de que la vaig dissenyar i la va rebre la conselleria, puc dir que hi ha centenars i centenars de professorat ja format. Però arriba el moment de després, el moment en què ha ocorrit. I aquest moment no el posen en els protocols. És a dir, com m'enfronte jo als meus alumnes dins de l'aula? Com es dic? O ignore? No parle de que un professor o una professora ha mort per suïcidi. I tot el món ho sap en un centre, quan algú fa una tentativa o mor per suïcidi. Però no se conta perquè continua el tabú. I el problema està en que tots s'enteren, i s'enteren mal. Perquè parlen mal en els passadissos, parlen mal en el recreo, quan estan fora, i estan en totes les fantasies, en la culpa, en totes les coses que van fabulant, però sense ajuda, sense poder aclarir ni expressar bé les emocions. Per això és important que el professorat sàpiga quines frases dir, com acompanyar en aquest moment. Jo veia que això feia falta i la veritat és que està sent molt utilitzada en la guia. Hem de posar el punt final. Tan sols, Dolors López, agrair-li que s'hagi deixat aprofitar la seva visita a Gandia per a tindre aquesta xerrada tan, tan interessant, i podríem continuar, i per deixar que fem la nostra mínima aportació per aconseguir allò, que el suïcidi o la temptativa de suïcidi deixi de ser un tema tabú per a treballar-lo entre tota la ciutadania i tota la societat. Moltes gràcies. Gràcies a vostès, però gràcies realment perquè el que estan fent té un valor de vida. El que aconseguim en això no són números ni són més cases, és aconseguim parar poc a poc aquesta barbaritat que s'està emportant a lo millor que tenim, que són les persones. Gràcies. Gràcies. Ahí estava, interessant aquesta xerradeta, no? Amb Dolors López, la veritat és que ens faltaria temps, no? I estem tots i totes implicats en aquest assumpte. Nosaltres, els mitjans de comunicació, ja ho hem escoltat, per a prendre bona nota d'aquesta guia de tractament de casos de suïcidi, per a no aconseguir l'objectiu contrari. Posem ja el punt i final, i ho fem des d'ací, des de l'hotel RH Pairen, en l'espai de la platja de Gandia, que és el nostre escenari habitual del temps de magazine, i nosaltres encantats de vindre tots els dies així, a este hotel RH Bairén en Spa de la platja de Gandia, de primera línia de la platja de Gandia. Gràcies per acompanyar-nos i fins al pròxim programa.